trobar a una sala mig buida. També hem de tindre en compte que Grècia està al Mediterrani. Grècia està formada per diverses illes. Després hi ha microclimes. Això és molt comú en tot el Mediterrani, però en Grècia encara és més evident, perquè és que cada illa no són iguals, són diferents, amb clima diferent, per tant es conreaven coses diferents. I després a mi això, no sé, m'agrada molt, donar-te en compte que coses que s'han fet fa milers d'anys encara són típiques, clàssiques, nostres. Farem un primer plat que són unes llenties amb ceba, ou dur i vinagre. Després farem una carn de porc amb sang, però com que no facis aquesta cara utilitzarem morcilles, que les morcilles és sang també, però perquè no veiéssiu la sang tan així, doncs ja he agafat morcilles i farem una carn de porc amb fonoll, cilantre. Després farem dos postres, un amb formatge de cabra, perquè eren molt amants del formatge, el farem amb mel i flors, i un altre que és figues seques amb fruits secs a dintre, que això encara es fa. Cada cop amb un plor perdia, la llum s'apaga quan la sort es pon i els seus records s'estimen ciutats adormides i somia fins l'alba el seu fat sense vida trist. Donaria amor si poguessis tornar-me, donaria amor si ens poguéssim mirar, donaria el món si volguessis parlar-me, donaria tot si et pogués estimar. No, les fustes les Tremolant, a poc a poc surt del cine. Sessió de nit, avui ja és l'últim dia. S'endú el cartell, arriba a casa i respira. L'habitació es transforma en un món nou i li escriu 100.000 cartes, la busca i viatja i al seu centre s'escapa, perd l'ordre i la casa apaga el sol tan bruna, tan feble i prohibida, s'enfonsa en les ombres, al seu cos un somriure viu. Donaria amor si